Yo espero recuperar ese dinero porque es lo que yo tengo para terminar mi vejez. Josefina i el seu home van invertir 100.000 euros en preferents sense saber en què consistia este producte. Ara el jutge diu que els enganyaren i condemna l'entitat bancària a tornar-los els diners. I els parlem ara d'una sentència que pot obrir una via de reclamació judicial per a aquelles persones que compraren participacions preferents de bancs i que avui no poden recuperar els diners. Així és, un jutjat de València ha condemnat la CAM a pagar més de 100.000 euros a una parella de jubilats. El banc els havia oferit este producte financer sense explicar-los que per adquirir-lo s'arriscaven a perdre els estalvis. Sentència molt dura d'un jutjat de València. La CAM va vendre unes accions preferents a un matrimoni ja jubilat que es pensava que guardava els estalvis en el banc sense cap risc. Josefa no vol eixir en càmera, però ens diu que està molt satisfeta amb la sentència. Yo espero recuperar ese dinero porque es lo que yo tengo para terminar mi vejez. Els diners que ha de tornar la CAM són més de 100.000 euros, però encara pot recórrer contra la sentència davant l'Audiència de València. L'advocat de Josefa creu que la resolució serà ratificada i que obrirà una via judicial a molta més gent que, com Josefa, va adquirir preferents sense ser informada dels riscos. De fet, n'hi ha molts casos similars, no només en aquesta entitat, sinó en moltes altres entitats bancàries, perquè ha sigut un producte que habitualment l'han comercialitzat sense facilitar informació. La dona no entén que el seu banc de tota la vida va ser capaç de tractar-la així. No se puede permitir a personas tan mayores como nosotros. Nada más les deseo que si tienen padres, que se pongan en la situación. La sentència afirma que estos productes financers es van vendre com a xurros, sense donar informació clara i precisa dels riscos que corrien a clients com Josefa. Gràcies per estar ahí. Adéu.